Jo volia agrair-li a Convergència doncs, la seva presència avui aquí, per li hem fet entrega de la proposta més de 55, que havien agafat el compromís de, després d'elaborar-la i de presentar-la, doncs, de que la presentaríem a les forces polítiques, i a més les vull agrair doncs, la posició receptiva cap a aquesta proposta i per tant la possibilitat doncs, real que, tenim de que es pugui veure reflectida tant des del punt de vista programàtic com des del punt de vista dels debats que es puguin fer fins i tot en aquesta legislatura al Congrés dels, Diputats. No? Es tracta fonamentalment de que la gent de més de 55 anys tingui un pont cap a la seva jubilació, un pla de rescat doncs, que li permeti doncs, visualitzar el futur amb una mica d'optimisme. Aquest és un col·lectiu de persones que més darrere més veiem que creix el número de persones desocupades. Ara estem ja a prop del 20%. En tota ciutat d'aquí un temps doncs, veurem que encara hi ha més. I la proposta que fem és una proposta molt possibilista, molt realista, que es pot afrontar des del punt de vista econòmic. Perquè és viable en termes econòmics, tal com ells ho plantegen, és viable en termes de no forçar la caixa de la Seguretat Social, en el sentit que la proposta que fan ho daríem bàsicament en l'àmbit pressupostari, i sobretot perquè permet un pont de cara a buscar un, escenari de jubilació que sigui raonable i que sigui just respecte a aquest col·lectiu de gent que ha cotitzat molts anys, moltíssims anys, i amb el sistema que hi ha a l'Estat espanyol, doncs hi ha un càstig justament en relació a aquells que queden desemparats en els últims anys. Ells ens han explicat i ho han visibilitzat molt bé que és una proposta pel present i pel futur. I que jo crec que vendria a donar solució a la problemàtica de les persones de més de 55 anys, que si no, doncs, no només veuran totes les frustrades, totes les possibilitats de, sortir-se'n avui, sinó que demà formaran part d'un exèrcit de persones pobres com a conseqüència d'una crisi amb la que no han participat. No? Són moltes raons que justifiquen. No només mirem simpatia a la proposta que ens han fet els, amics de l'UGT, sinó de treballar per convèncer les, en el Congrés dels Diputats que, aquest grup de ciutadans necessita unes polítiques específiques per garantir-los també feines i sobretot jubilacions dignes després de llargues carreres laborals.